Bona nit. Com ja sabeu, avui comencem una nova etapa a Ràdio Televisió Cardedeu. Avui és el primer dilluns que, per motius econòmics, no us oferirem l'habitual Cardedeu informatiu. Però, com que no us volem deixar sense res, avui comencem una sèrie de programes per mantenir-vos informats del que passa al nostre poble. Volem continuar fent tele i ho farem mentre tinguem el vostre suport. Un suport que, afortunadament, ja s'ha manifestat públicament en els últims dies i de la manera que més ens agrada, que us feu socis de la nostra entitat. Ara ja ho podeu fer a través del nostre web, www.rtbc.cat. Gràcies a tots els que ja ho heu fet i gràcies als que ho fareu en els pròxims dies. A tots, benvinguts un dilluns més a la vostra tele. A Ràdio Televisió Cardedeu comença el Borregos i Carquinyolis. Des d'ara i mitja hora abans del que és habitual, cada dilluns a 9:45 de la nit començarem aquest espai de tertúlia en què abordarem diversos temes d'actualitat, tant d'àmbit local com nacional. La idea és mantenir-vos al corrent, que tots plegats continuem en contacte amb l'actualitat del que passa a Cardedeu i, sobretot, que ho puguem continuar explicant aquí a la tele. Per això, cada setmana convidarem una sèrie de tertulians més o menys habituals i ben diversos entre ells per comentar tots aquests temes. Eventualment, també us podem informar d'algunes de les qüestions d'actualitat, d'algunes de les notícies més importants que hagin tingut lloc a Cardedeu. Tot això, evidentment, no ho faré sol. Darrere de les càmeres, ara mateix, hi ha tota una sèrie de gent, un equip de realització treballant perquè tot això sigui possible. I també, davant de les càmeres, veureu cares diferents. Aquesta tertúlia tindrà 5 moderadors que ens anirem canviant cada setmana. Són el Jordi Estorgó, l'Albert Cuesta, l'Anna Fernández, la Norma Lebrero i jo mateix. Avui, però, i per ser el primer dia, tenim una tertúlia una mica especial. Permeteu-nos que ens mirem una mica al melic i vulguem plantejar avui com a tema central d'aquest primer dia justament la televisió de Cardedeu. N'hem de tenir, com ha de ser, com s'ha de finançar? Per parlar de tot això, avui tenim 4 convidats que us presento de seguida. Manel Calvet, bona nit. Bona nit. El Manel és el president de l'Associació d'Amics de Ràdio i Televisió Cardedeu, l'entitat que, com bé sabeu, gestiona aquesta televisió. També ens acompanya la Clara Armengol. Bona nit, Clara. Bona nit. La Clara és periodista, treballa a Vallès Oriental Televisió, és excol·laboradora de Ràdio i Televisió Cardedeu i també és sòcia. També ens acompanya el Pep Duran. Bona nit, Pep. Bona nit. El Pep, molts el coneixeu d'aquí a Cardedeu, és planificador industrial i va ser un dels presentadors del programa Zero de Ràdio i Televisió Cardedeu ara fa més de 32 anys. Per tant, un veterà també de la casa. I finalment ens acompanya el Joan Cervant. Bona nit, Joan. Hola, bona nit. El Joan és desenvolupador web. Fa 3 anys que viu aquí a Cardedeu i no ha estat mai a Televisió Cardedeu. Per tant, volíem també tenir aquesta visió més externa. Hi ha 3 persones que han passat per la tele, un que no ho ha fet i també volíem saber quin era el seu parer. M'agradaria que comencéssim justament parlant de quina és la reacció que vau tenir quan vau conèixer la notícia de la desaparició del Cardedeu informatiu. I Joan, m'agradaria començar per tu, que ets com el més de fora, l'espectador menys, no sé si dic, contaminat o... Tu coneixies la tele, no? Què coneixies de la tele? La tele es coneix, diguéssim. De fet, m'havien fet una entrevista poder fa, no sé, un any i mig, una petita entrevista per un tema ecologista, per tant, suposo que per això hi ha el contacte, no? I a l'estar una mica amb els temes del poble, de la llista de correu, Tele de Cardedeu es coneix. I me'n vaig enterar, crec que ara, el dia de Reis, que estava un equip vostre allà, i el meu sogre m'ho va comentar, ostres, però saps que Tele Cardedeu? Fins a llavors no tenia notícia. Entre altres coses, perquè és que jo quasi que no veig tele, però ni la de Cardedeu ni cap. Tinc 2 criatures petites, feina, 2 criatures, et quedes en blanc, no? Una vegada poso els anuncis aquells que van passant. Però és una llàstima que una televisió d'aquestes, i quan saps el bagatge que té, perquè tampoc un no s'imagina, venint de fora, que la televisió de Cardedeu, després de la TV1 i la TV2, va ser la tercera. Això, quan t'ho expliquen, dius, ostres... I, bueno, una llàstima, com tantes altres que van passant, o sigui, en aquest context de crisi on moltes coses s'aguantaven amb uns fils que ja no existeixen i llavors cauen, no? L'altre dia m'explicava l'anècdota de punts de mostreig de la Mancomunitat que havien creat en temes naturals o de meteorològics, diguéssim, i que van resistir la Guerra Civil i no han resistit ara ja.
perquè clar, del voluntariat s'havia passat a una cosa més institucionalitzada, quan això ha fallat, com ja la base s'havia destruït, la base voluntària, pues han acabat enfonsant-se. O sigui, la guerra civil sí, però aquest desmuntatge, diguéssim, de lo social, pues ja no han pogut superar-ho. La resta, al Manel potser no li pregunto tant, perquè la notícia doncs, ell ja la sabia, ja n'era protagonista, però la Clara, el Pep, quan veu tenir aquesta notícia, vosaltres que heu estat molt vinculats a la tele, suposo, no sé si us devia sorprendre d'entrada, perquè no era una cosa que haguéssim fet des de la tele molt pública. Sí, per la meva part, evidentment, d'entrada va ser una sorpresa. I llavors, la primera reflexió que em vaig fer, o la primera pregunta que em vaig fer, va ser, per una banda, entrar en temes interns de la tele o de l'associació, doncs és complicat des de fora. És a dir, a vegades pots opinar des de fora d'una manera sense conèixer els detalls del que realment està passant. I en funció d'això, evidentment, la primera reflexió que vaig fer sense conèixer els detalls és dir, a veure, si el tema, per llegint el comunicat, si el tema és de manca de recursos econòmics, treure el cardeu informatiu, home, bàsicament per la persona que hi havia que s'estava pagant des de fa 6 anys, que hi havia una persona aquí cobrant, una espècie de coordinador, o no sé com quin càrrec exactament tenia. Directora. O directora. Aleshores, durant fa 6 anys, però la tele fa tenir més de 30 anys, de manera és dir, durant els primers 25 anys o més, es va treballar i es va fer el cardeu informatiu cada dilluns sense necessitat que ningú cobrés. Llavors, la reflexió que em vaig fer és per què ara, com és que ara, pel fet d'haver de prescindir de la directora cobrant, s'hagi de suprimir el cardeu informatiu. Això no és que, i repeteixo, això no és cap, ni cap crítica, perquè des de fora és molt fàcil criticar i des de fora és molt fàcil dir és que ho feu tot malament i és que això no pot ser, aquesta decisió que heu pres no té cap sentit. No, això és molt fàcil dir-ho des de fora. Però des de dintre segur que hi ha els motius i, evidentment, en Manel ens els explicarà i encantat de la vida d'escoltar-ho. Però sí que estic en part d'acord amb el que ha dit en Joan i és una de les reflexions que també ja m'he fet. És a dir, els primers 25 anys hi havia molt voluntariat, sobretot els primers. I la part voluntària era molt important. A partir de que d'alguna manera professionalitzes, o d'alguna manera que hi poses recursos econòmics, hi ha una certa acomodament, no sé si és que no és ben bé la paraula, perquè hi ha molta feina aquí també darrere de molts voluntaris, però sí que és una cosa que passa, que quan més quan ho professionalitzes, quan hi poses més recursos econòmics, el tema voluntari va baixant. I crec que també que aquí hi ha un tema de reflexió social. És a dir, cada cop més hi ha menys voluntariat. Cada cop més hi ha menys voluntariat. I l'exemple que ha posat en Joan penso que és molt aclaridor. A partir de quan muntes unes estructures en les que el tema econòmic és primordial, és una cosa important, el voluntariat baixa. I ens hem trobat que quan baixen aquests recursos econòmics, evidentment aquí pot ser... Llavors la pregunta que jo faig i que faria directament a la mare és realment el problema ha sigut tant econòmic o de voluntariat, o les dues coses a la vegada. Perquè analitzant realment el que ha passat, llavors es poden decidir i es poden fer propostes de futur. Jo aprofito per fer un petit parèntesi, i és que perquè la gent que ens vegi potser pensarà bé, aquests ara faran aquí parlant de la tele i que maca que és la tele. Sí, la tele és molt maca, això sempre ho defensaré, però vull que sapigueu que els hem demanat als nostres convidats, especialment els que ara no són a la tele, que no es tallin, que siguin crítics. Ens interessa justament no mirar-nos el melic, però des de tots els costats, des de totes les perspectives. Per això els hem demanat justament que si eren crítics, doncs això ens podia servir justament per veure altres punts de vista i també per poder-nos explicar millor, no? Perquè segurament, com deia el Pep, doncs molta gent pot pensar això que està dient el Pep i jo crec que és bo que s'expliqui, no? Ara el Manel ens ho explicarà, la Clara volia comentar alguna cosa. Sí, una mica el que jo volia dir quan tu ens has fet la pregunta que vau pensar quan vam saber que s'acabava el cardeu informatiu, home, primer tristesa, perquè dius, com pot ser, no?, que passi això, és una cosa que... És a dir, que s'acabi la tele, potser sí, però que s'acabi el cardeu informatiu i la tele segueixi, no ho vaig acabar d'entendre. I precisament el que jo volia és... No sé, que si ens podeu explicar per què no el cardeu informatiu i per què si una tertúlia... però no amb el sentit de crítica, sinó per entendre-ho com a ciutadana de Cardedeu, perquè penso, home, si hi ha gent per fer aquest programa, no hi ha gent per fer Cardedeu informatiu.
sobre el que deia en Pep, que fins ara s'havia fet amb un model de voluntaris i que, clar, quan s'ha mig professionalitzat això, bueno, jo precisament m'aniria totalment a la contra. Penso que la societat amb 33 anys ha canviat moltíssim i la tele no ha canviat tant. Potser aquest és el problema. Potser és que no podem tornar al model de fa 25 anys perquè no estem fa 25 anys, estem en un altre moment, en què la televisió no és el que era, en què els pobles no són el que eren, en què la tecnologia no és el que era. Clar, i nosaltres ens hem quedat amb el nostre credat informatiu dels dilluns i dels dijous i les coses han anat tirant endavant i la tele s'ha anat quedant amb un model i potser ara és el moment de plantejar-se un canvi de model, que és el gran tema que sempre s'ha parlat a la tele, almenys des de dintre, hi ha d'haver-hi canvi de model, s'ha de professionalitzar, han d'entrar els diners, han d'entrar l'empresa privada. Sempre s'havia dit que no, però és que mai s'havia acabat el Cardedeu informatiu. No sé, jo el primer és això, per entendre per què no... És a dir, però com en un sentit de pedagògic, per què no poden haver-hi notícies? Quina és la diferència entre fer notícies i fer un informatiu i fer un programa com aquest d'avui, no? Bueno, jo la sé, clar, però el Manel que l'expliqui. No, no, és que realment heu plantejat totes les coses que ens hem plantejat ara i que és bo discutir-les i comentar-les perquè de vegades són coses que passen, de vegades són decisions que s'han de prendre i tenen un per què. A veure, la primera pregunta és, que has fet tu, Pep, és una mica posar les coses de forma estàtica. Per què s'ha fet d'aquesta manera? Fa uns anys es feia d'una manera i ara no es pot fer d'aquesta manera. Bueno, perquè les coses han evolucionat, en part ho has dit tu. I de quina manera han evolucionat? Bueno, el que no podem pensar, el que no, o sigui, no és cert que abans de que entrés la directora, diguem, les coses funcionaven perfectament bé, un moment es va professionalitzar i llavors va canviar el ritme. No. El que passa és que prèviament hi havia hagut problemes, i problemes importants. I jo no sé si recordeu que la tele va estar tancada una temporada llarga. Sí. Llavors, com recuperaven tot això? Durant un temps va haver-hi alguna figura de coordinador que més o menys va tirar les coses endavant. I després vam pensar que era necessari tenir una persona tractada, a jornada completa, que estigués aquí, sí? I sobretot que assegurés la continuïtat de la televisió. O sigui, perquè una cosa és tenir ganes fer un dia una cosa, un altre dia és tenir ganes fer una altra cosa i un altre és mantenir el ritme de dos noticiaris setmanals que sempre estiguessin fet, les notícies repassades, el compactat fet... O sigui, a veure, ella, per dir-ho breument, entre les moltes feines que tenia, el dilluns i el dijous estava tot el dia aquí preparant el programa que sortia a la nit. ¿Vale? Llavors, que és que passo, és que hi ha moltes coses a comentar, però bueno, passo ràpidament. Què és el que passa? Ens vam trobar, nosaltres ja ho veiem, a meitat de l'any passat, que podien tenir problemes econòmics importants. Llavors ja ho vam comentar i què és el que fem? I vam donar de plaç fins que acabés l'any i a veure de quina forma podíem resoldre el pressupost de l'any 2013. Bé, no s'ha pogut resoldre. Llavors una partida important és el sou, potser la partida més important de totes les despeses que tenim aquí. Clar, el que no podíem dir és tu continua fins al dia que ja no et podem pagar. No, o sigui, van dir, bueno, no hi ha perspectives de tenir uns ingressos estables, tu no pots venir. Si no tenim directora, què és el que passa? Que no podem assegurar la continuïtat de l'informatiu. ¿Vale? I llavors fem un altre tipus de programa. I fem aquest programa que no representa que estem tot el cap de setmana gravant notícies i tot el dilluns i tot el dijous i tot el dijous preparant el programa que hi ha aquí. Aquest és un programa totalment diferent i que en aquests moments podem fer. D'acord? Llavors, és que heu plantejat moltes coses, però no, però m'estendré, perquè realment és que és molt important el que heu dit. A veure, és cert el que dius tu, ha canviat la societat, i ha canviat molt. I després hem de pensar una altra cosa també. No és la nostra voluntat que la televisió, perquè hagi durat 32 anys, duri eternament. Les coses de vegades surten, de vegades tenen una vida i de vegades han de morir. Aquest morir l'ha de fixar en tot cas el poble, Cardedeu. O sigui, si realment no hi ha prou recursos, no hi ha voluntariat, no hi ha ganes, es tanca la televisió i ja està. O sigui, no, el que no podem és diguem, fer que visqui un mort artificialment, entubar-lo. No, no. Ara, en aquests moments, sembla que sí que hi ha una sèrie de gent que té ganes que això continuï. Doncs anem a intentar-ho a veure de quina forma ho podem continuar. La societat canvia, canvia i el voluntariat, la forma, i canvia, i jo crec que Cardedeu ha canviat més
que la societat i que altres pobles ha crescut moltíssim i la major part de la gent treballa a Barcelona. A veure, jo vaig començar a agafar el tren aquí a Cardedeu per anar a treballar a Barcelona l'any 80. Pel matí hi havia un tren cada hora i pujaven 8 persones. Ara hi ha un tren cada 10 minuts i s'omple. Vale. Bueno, doncs la gent va allà i torna i potser porta un altre tipus de vida. Llavors, quan la societat canvia, quan canvia l'entorn, jo crec que s'han de fer, bueno, dos grans reaccions. Una, t'has d'adaptar, i una altra, has d'intentar canviar o evitar que canviïn coses que no t'agraden. O sigui, si resulta que és de forma diferent, doncs intentarem fer les coses diferents. Però si resulta que la falta de voluntariat és perquè la gent està fora del poble o va fora dels caps de setmana, amb això no podem fer res. Ara, si la falta de voluntariat o la falta de ganes de fer una cosa col·lectiva i comunitària com la que estem fent és per un sentit de l'individualisme, que cada vegada està més present en la nostra societat, contra això lluitarem també i ens expressarem. No és això el que volem. Llavors, jo crec que hem de reaccionar de les dues formes. Adaptant-nos, intentar canviar el que pensem que ha de ser d'una altra manera. Vale. Però una de les preguntes que et pots fer quan les coses van canviant és, en aquest sentit i aquí, és què és la tele? Què és la tele i què vol ser la tele? Què ha sigut la tele i què serà la tele? I per què ha de morir, no? O sigui, jo crec que hi ha dues coses bàsiques en aquesta tele, que és servei públic i escola. Són les dues coses bàsiques. Si em permet, deixa'm afegir una altra cosa que per mi també és important en una visió de futur, d'un futur historicista, que és que és la prova del Batalletes, no? Del programa Batalletes. Exacte. L'arxiu. És a dir, per mi hi ha tres coses bàsiques, és a dir, aquestes dues, el servei públic, la informació, l'escola, la part d'escola, i per mi també una cosa important, l'arxiu històric. I l'arxiu històric, que és bàsic. Aquestes tres coses són molt importants, i és de les coses que a mi em sap més greu de deixar el Cardedeu Informatiu, encara que sigui durant una època. Perquè... És que tens molta raó, Pep. Sí, sí. És que els pobles que no tenen tele no saben el que s'han perdut, el seu arxiu audiovisual. Per tant, si posem l'arxiu, posem que és escola, posem que és servei públic, posem que això volem que continuï, es tracta de trobar la manera que això pugui continuar, no? No té per què morir la tele. La tele ha de preguntar-se què és. Per exemple, un mitjà de comunicació. Per què el que passa a Cardedeu no surt de seguida a Tele Cardedeu? Per què hem d'esperar els dilluns a que surti? Per què hem d'esperar els dijous? Per què les notícies que passen al poble no es comuniquen al poble a través de la tele, però no a través de la pantalla, a través d'un Twitter, a través d'una Facebook, a través de qualsevol altre suport? Bueno, en això el Joan suposo que en sabrà molt més que jo, no? Per què no ha fet aquesta funció? La pot fer, l'ha de fer, i, és a dir, com que és molt, molt embolicat, no? Si volem mantenir sobretot aquesta identitat que ha tingut sempre d'escola, de servei públic, el que deia el Pep, l'arxiu, que el podem posar en el servei públic, perquè en el fons, vull dir, és... perquè no trobem la manera de que això pugui continuar sent encara que la tele canviï, saps? A veure, m'explico. El que passa que no vull que sembli que jo rambo cap a casa. Jo treballo a Vallès Oriental Televisió, que és una televisió local, però que és una televisió local en la que ara formen per 9 municipis. És un consorci de 9 municipis del Vallès Oriental que fan una televisió. Val? Hi ha des d'Aiguafreda, que té 2.000 i pocs habitants, fins a Granollers, que en té 60.000. Aiguafreda sola mai podria pagar-se una tele, no la podria tenir. En canvi, formant part del consorci, totes les notícies que passen a Aiguafreda es poden cobrir, les activitats, les entitats, la gent del poble pot ser entrevistada i tenen un servei públic de 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, tenen el seu arxiu històric. Evidentment que no tot el dia surt Aiguafreda a la tele, però és que sense això no sortiria. Jo no dic que Tele Cardedeu hagi de formar part del consorci, però potser sí que seria el moment d'obrir-se a noves possibilitats, no? Per què no, tampoc, no? Aquest o qualsevol altra fórmula. Si l'objectiu principal és mantenir servei públic i escola. I el que diu el Pep, clar, fins quan es podrà aguantar una tertúlia si no hi ha les notícies? Jo he pensat bastant també en aquesta possibilitat de nou format de Televisió Cardedeu. Llavors, la pregunta que em faig jo, que no sé si teniu indicis o teniu indicadors, més que indicis, indicadors, per exemple, d'audiència. Això és important, perquè si resulta que la gent que veu Televisió Cardedeu els dilluns o els dijous són els mateixos que ens mirem els vídeos pel YouTube, pel canal del YouTube, que és el que jo faig normalment. O sigui, quan jo vull veure alguna notícia o algun reportatge de Televisió Cardedeu, normalment, per temes d'horaris, per molts temes, no m'ho miro ni el dilluns ni el dijous, m'ho miro a través del YouTube.
Aleshores... Perdona, és una de les coses justament que feia la directora. Que no, veurem clar, que si podem continuar fent, no? El problema és que la gent no és conscient de la feinada que porta fer tele. Un minut de tele és mínim una hora de feina o dues. Un minut, Partim d'aquesta base. No, però per això dic, és a dir, en funció del que ha passat i de quins són han sigut els problemes, de quins són els problemes, veure quines són les possibilitats. Jo no dic que s'hagi de fer així, no ho sé. És a dir, jo tot el que pugui dir avui, i torno a repetir, són reflexions que em faig i suposicions, i torno a repetir que per mi és una cosa molt important, sense voler ser cap ingerència, perquè és que penso que qui coneix millor, i repeteixo, qui coneix millor els motius i el que passa a dintre la tele és la gent que està dintre la tele i que fa anys que hi està. Però tornant a això, no sé fins a quin punt tenim aquests indicadors i llavors potser ens podríem arribar a plantejar per què mantenir una emissió en TDT, que jo no sé si és molt car o no és molt car, no en tinc ni idea, és que no ho sé. No sé què suposaria això, deixar la TDT i anar a un servei només per internet, o en vídeos que, per exemple, que els temes informatius no només es poguessin veure per internet, sinó acordar, amb l'Ajuntament o amb entitats o amb locals privats, de muntar uns... Això s'ha vist, es veu en algunes poblacions, algunes botigues, les sales d'espera d'alguns serveis municipals. Una tele en què vagin passant notícies encara siguin repetitives, no? Tipo 24 hores, per entendre'ns. No sé, ara estic pensant en veu alta, sense... És a dir, seria absolutament un altre model de televisió. Que no sé això què suposaria, si a nivell econòmic seria pitjor, igual és pitjor, igual que estic dient això, igual resulta que a nivell econòmic és pitjor, no? Però intentar pensar en base al que està passant, en base als problemes que hi ha, repensar Televisió Cardedeu, repensar el model de Televisió Cardedeu. A veure, sí, és el que s'està fent, s'està repensant contínuament i a veure què és el que es pot fer. A veure, tu, Clara, parlaves del model de BOTV, bueno, doncs és un model de televisió i a mi em sembla molt bé, i sempre hi ha hagut televisió pública, després hi ha hagut televisió comunitària, anava a dir televisió privada i comunitària, però va ser primer la televisió comunitària. Per nosaltres el model de televisió comunitària és important, a part de que hi hagi els altres models de televisió pública o televisió privada. I jo crec que té coses diferencials i bastant importants. I podem, mentre podem mantenir aquest model, el mantindrem. A veure, què és el que fem, què és el que no fem, què és el que podem fer? A veure, tot depèn dels recursos econòmics que tinguem i dels recursos de les persones que hi ha aquí. Vale. A veure, recursos humans i després també de saber fer les coses. No? Podem mantenir una televisió, emetre per TDT, perquè aquí hi ha gent amb prou coneixement com per muntar l'emissora de TDT, que és molt més barata que qualsevol emissora de TDT que s'hagi muntat a qualsevol lloc. Normalment les televisions públiques, privades, estan pagant una quantitat molt important, però molt important cada mes, només per portar la senyal fins al centre emissor. Això està muntat aquí de forma artesanal. I gràcies a la gent que sap aquí muntar això, i gràcies a la gent de Santa Icole que ens deixa l'espai allà per tenir la muntada l'antena, això pues és molt més barat. A veure, quan diem de recursos s'ha de parlar... És que, bueno, surten tots els temes, però és que ho vaig dient una darrere d'altra. Deixa'm continuar. No, ho entenc perquè, evidentment, són moltes coses... És el que deia, que tu saps tots els detalls, llavors nosaltres des de fora, des de la nostra... desconeixement, evidentment, també és normal, hi ha ganes també d'explicar-ho i això també és bo. A veure, econòmicament, fer televisió és cara. O sigui, si feu televisió, o sigui, un minut, o sigui, costa el treball d'una persona una hora, us felicito, perquè tu saps que és més, segur. Bueno, he dit una, dues o més. Fer televisió és car. Però a la mateixa vegada la televisió de Cardedeu és la més barata de totes les televisions. O sigui, això li podem demostrar a qualsevol. O sigui, qualsevol que segur que si Aiguafreda munta una televisió surt per tres vegades el preu que surt la televisió aquí. Però bueno, deixem això de banda. No és el cas. El cas és que per molt barata que sigui no pot continuar fent el Cardedeu informatiu. És una qüestió de recursos. No pot, amb els recursos que tenim ara, no. Llavors, amb els recursos que comptem farem el que podrem fer. Ara també és qüestió de si ho trobem important
pues, posar més recursos. Més recursos, en principi, persones per una banda i per una altra econòmics. D'on venen els recursos econòmics? A veure, això és una televisió comunitària. Llavors, i és una iniciativa ciutadana. O sigui, els recursos, la voluntat de fer televisió ha de venir sobretot de la gent del poble. A nosaltres ens agradaria, seria encantador. De la mateixa manera, diguem, que això va començar amb un voluntariat i les persones que treballen aquí i la recollida de diners que es va fer entre la gent del poble, que això continués només funcionant per quotes. ¿Vale? No en tenim prou. Llavors, si no en tenim prou i estem demanant diners, per una banda, subvenció a la Generalitat, que fins fa 2 anys pues, sí que ens donava una certa subvenció i a partir d'ara han començat a fallar i també això ens ha portat problemes. I si demanem també subvenció a la... no subvenció, cuidat, és un conveni amb l'Ajuntament, que nosaltres ens obliguem a fer coses. Si fem això, és que pensem que la nostra feina té un retorn social. Vosaltres heu dit que hi ha l'arxiu, que la gent veu les notícies i les veu aparèixer allà, i després hi ha la part educativa, la quantitat de gent que ha passat per aquí i s'ha format. I possiblement, no sé si la universitat, però ha sigut un dels centres de formació més barats també que es poden pensar. Llavors, aquesta és la nostra idea de per què demanem recursos públics. Llavors, ara estem començant la campanya aquesta dintre del poble, diguem, per explicar-nos, per dir, és que amb aquests recursos podem fer tot això. I si aconseguim pujar la quota, el número de socis que paguin quota, doncs perfecte. Però també podem parlar amb l'Ajuntament per dir, si continuem, diguem, aquesta rebaixa progressiva de recursos públics, doncs tindrem limitacions. I al revés, no només tindrem limitacions, és que el tema no és tant... No podeu pagar una persona, no pot assegurar la continuïtat, us heu quedat sense informatiu, és que es podrien fer més coses. De fet, durant una temporada, fa 3 anys, a part de la directora, hi havia una persona contractada també a mitja jornada. Bueno, pues es feien cursets a les escoles i es col·laborava als instituts, i es van fer, o sigui, que això ho vam tenir que tallar quan vam tenir que deixar de tenir contractada aquesta persona. A veure... bueno, paro aquí, perquè... Sí. Vull demanar-li al Joan, si s'han dit aquí moltes coses sobre el funcionament de la tele, els socis, el finançament, etcètera, etcètera. Tu que fa 3 anys que vius aquí, sabies alguna d'aquestes coses? Coneixies la tele a aquest nivell? Com funcionava, com era, que hi haguessin socis, tot això ho sabies o no? Sí, que hi haguessin socis sí, que fos una televisió comunitària també, que no tenia per què tenir una línia complaent amb l'administració també, que és una altra poder diferència, o sigui, ser una televisió comunitària et pot permetre tenir aquesta independència que altres televisions, no conec en detall la del Vallès Oriental, no sé si la vull conèixer tampoc en detall, però bueno, com tinc una companya... En fi, vull dir que les televisions públiques a vegades és el que tenen. Jo m'havia apuntat algunes coses, per exemple, començant per aquesta, el cas de la televisió del Vallès Oriental, però per dir el model públic, no? Un model cap on es podria també virar. Clar, les televisions públiques tenen una pega, també, que pot passar com la televisió valenciana o com la televisió de Madrid, és a dir, que funcionen per voluntat política, si aquesta voluntat política... Sí, pot passar com la BBC, salvant les distàncies, clar. Si aquesta voluntat política s'acaba, a part de les pegues ja d'independència, diguéssim, no? Però si s'acaba la voluntat política, s'acaba la televisió. Les televisions comunitàries poder tenen la feblesa en què la base és comunitària i en el món que estem costa més que fa 30 anys, perquè fa 30 anys les associacions de veïns de Barcelona eren fortes, avui no ho són, els grups ecologistes eren més forts, avui no, però en canvi poder perduren més, i en canvi una televisió pública pot desaparèixer. Per exemple, per posar un exemple, a Granollers hi ha una cosa que es diu CETU, que és un centre tecnològic on s'ensenya, etcètera, etcètera, és una nau industrial, és enorme, és molt gran, és preciós. Pues això es va fer, i com ara ja no hi ha per mantenir-ho, això desapareix. D'un dia per un altre, una cosa grossa. També podria passar, Déu no ho vulgui, amb la televisió del Vallès Oriental. No, però és que potser el FETUC no funcionava i BOTV sí que funciona. Podria ser, clar, però hi ha la tele... Clar, també es tracta de veure qui ho gestiona i com ho gestiona. Tot pot ser, però hi ha la tele de Madrid, hi ha la tele d'allò... Depèn de la voluntat d'unes persones que estan 4 anys allà. Si és una televisió comunitària, pots... És a dir, tot té avantatges i inconvenients. Aquesta en podria ser una. Aquest és un dels punts que jo volia dir. Un altre punt que volia parlar també, simplement per deixar constància, perquè ho vaig llegir, no sé si és així o no exactament, crec que sí, perquè és un comunicat vostre, que deia que, entre altres raons, el fet que avui en dia faltin recursos econòmics és perquè la Generalitat aporta menys del que havia de portar o el que estava previst que portés, i perquè l'Ajuntament crec que també passa això, no? Que no,
si no m'equivoco, bueno, això també està bé dir-ho. És a dir, nosaltres anem votant i ens retallen hospitals, ens retallen tele i s'ajuda als bancs. Bueno, doncs que quedi i si volem continuar votant el mateix, doncs a continuar votant el mateix, però no tot és gratis. Vull dir que amb el vot un també fa, que a vegades sembla que no serveixi per res. Quan a vegades heu parlat de les idees de, ostres, hauríem de fer... vosaltres, no? Ostres, a veure què es podria fer, què no es podria fer. Jo ja pressuposo que la gent que està dintre, que no és poca, la gent de l'associació, els tècnics, etc., la gent que fa pràctiques, ja tenen idees, coneixement, etc., ganes. O sigui, no sé si des de fora, potser sí que és útil l'opinió de la gent de fora, però com no coneixem ben bé com funciona, no sé si es poden aportar tantes coses. És a dir, a vegades no sé si el problema és no tenir idees. Perquè aquí ens heu demanat, perquè és veritat, ho has dit tu abans, heu de ser crítics amb la televisió Cardedeu. Clar, jo no sé si... Mira que jo em caracteritzo per a vegades poder un excés de crítica, però no veig per on agafar-ho, perquè jo poder mirar-hi al revés, dius, un poble de 16.000 habitants que posa que tingui 5.000 famílies, que de 5.000 famílies n'hi hagi 130 que estan associades, clar, hem de ser crítics amb la televisió i amb els professionals, hem de ser crítics amb nosaltres. Clar, és que a vegades hi ha coses... que poder, clar, si no sabem lluitar, però des de la gent, no des de la gent que encara posen hores i voluntariat, sinó la gent que estem tots a casa, sembla que ens importi tot un rave, i qui diu la televisió de Cardedeu diu moltes altres coses en aquest nivell de teixit associatiu que s'ha anat perdent progressivament amb els anys, no? Però una cosa que, i potser ara no faig molt de moderador, però per això et preguntava, no?, si sabies totes aquestes coses, m'has dit que sí, perquè ets un tio informat, però potser hi ha molta gent que no sap que es pot fer soci de la tele, no? Això és una cosa que hem comentat. Directament crític amb la tele. Perquè si un mitjà de comunicació no s'ha sabut explicar, és que ho fem malament. O sigui, tenim aquest problema, potser, no? Si no ets crític, tu ja ho soc jo. Però ho intentarem, eh? No, una cosa important poder és la captació. O sigui, a vegades quan tens cobertes les necessitats no prestes tanta atenció, i avui en dia en el món de l'empresa també ho veus. O sigui, si t'arribaven recursos per una via... Clar, és quan aquesta via et falla que la gent busca imaginació. Jo que, per exemple, faig pàgines web, doncs, dius, ostres, hi ha crisi en el meu sector, no? Però per què? Perquè comerços, negocis que tenien un canal de venda tradicional que els funcionava, giren els ulls cap a la web poder, que els funcionarà o no, però giren aquests ulls cap a noves coses quan se'ls esgota la que tenien. Podria ser que també passés això. Això també és normal. Un està tranquil fins que veu que allò no li funciona, no? I poder és una de les feines imprescindibles, aquesta captació... O sigui, podem posar més èmfasi en la captació de recursos. Amb més o menys èxit, perquè a vegades és picar dur. La gent que treballem en el món associatiu, a vegades li poses ganes i no sempre, perquè hi ha el que hi ha i ens han educat el que ens han educat. Et vull fer una pregunta, ja que tu et dediques al món de l'internet, per dir-ho així. Això que deia en Pep, per exemple, que la televisió només emetés per internet, que jo penso que no és la manera, perquè vulguis que no, sortir i tenir la pantalleta i tenir la plataforma ajuda molt, almenys sembla com que hi siguis, no? Però veus viable un projecte com el de Tele Cardedeu que només surti per internet? Perquè si ja costa que la gent, perquè zapping fem tots, m'entens? Després potser no et quedes, però allà et surt Tele Cardedeu. Internet l'has d'anar a buscar una mica més, no? Una mica més. L'has de bellugar, suposo, amb el tema de les xarxes socials i tal. O sigui, no és només tenir el canal del YouTube, que pots estar més o menys subscrit, sinó que si el bellugues, que Tele Cardedeu té Twitter, etcètera, vas bellugant i és més fàcil que la gent t'entri. Jo no sé què dir-te, perquè, clar, heu parlat dels costos de fer un programa, no? Bueno, els costos serien els mateixos, sí. No, però clar, jo no sé quin és el cost d'emissió, perquè, per exemple, si hi ha programes com la sèrie aquesta que esteu fent de reposicions, a vegades jo el problema, però això ja és a nivell individual, que posava la tele de Cardedeu a l'hora de dinar i passaven... No enganxava mai el moment, sempre hi havia els anuncis. Si és molt barat, suposo que no ho deu ser, perquè si fos molt barat tenir una programació de 8 hores, ni que siguin reposicions perquè material en deu haver, potser es faria. Si no es fa, suposo perquè el cost d'emissió és car i s'ha de prioritzar. Suposo, perquè clar, què passa llavors? El tema és diferent. Perquè llavors hi ha la continuïtat. El tema és diferent. S'està muntant, en aquests moments, ja portem una temporada llarga muntant la continuïtat. Llavors, un dels problemes que tenim és que cada vegada que fem una emissió del programa ha de venir aquí una persona a posar la cinta, si no és en directe, i si no és en directe, posar la cinta, esperar-se que acabi i llavors marxar. Una qüestió de recursos al final. La continuïtat, per qui no ho sàpiga, és un aparell que s'encarrega de manera automàtica
anar llançant tots aquests programes, doncs avui ara estem fent això en directe, doncs demà a tal hora doncs li dius a la màquina que posi altre cop la tertúlia a l'hora de dinar no o el que sigui. No em pots enganxar 8 hores i deixar el play pel dematí i tornar al vespre. Bueno, això no, no funciona. Les màquines que tenim ara encara no tenen un repeat, però aquesta màquina serveix per això. Esperem que estarà aviat la continuïtat i es podrà fer. Sobre el de la televisió per internet, aquí ens ho hem plantejat moltes vegades. Bueno, el d'internet aquí es va plantejar l'any 95 ja, a veure què és el que feia el d'internet quan era quan començava prou desconegut. A veure, ho hem comentat aquí. El meu punt de vista, i dic el meu punt de vista perquè cadascú pensa una cosa i encara no estan aclarides les coses, jo crec que passarem emissió exclusiva per internet en el moment en què les televisions de forma normal estiguin adaptades per rebre internet. A nosaltres ens agrada sortir per pantalla, perquè la pantalla de televisió és col·lectiva. Ho pot veure tota la família, bueno, qui tingui el mando a distància mana, no? Però bueno, és més o menys familiar. I és diferent de veure el YouTube, que és una cosa bastant més individual. Jo crec que en el moment... Clar, si et vols equiparar als altres, has de sortir pels mateixos canals que surten els altres. Internet, però també la tele. Sí, però és una altra... Jo crec que és un procés natural, no? Si em permeteu, un procés natural que acabarà amb el temps, simplement convergint a la pantalla una cosa que en lloc d'arribar-te per TDT com t'arribarà, t'arribarà només per la xarxa, per internet. I això passarà. Passarà, perquè és la manera més barata, més... No sé si més fàcil, això jo no sabrà millor, és el futur, però que evidentment només emetrem per internet, el que passa que ho veurem a la tele on ara veiem la tele normal. El que passa és que també tenir, diguem, la cosa sencera, o sigui, fer el programa, o sigui, és que es toquen totes les tecles de la televisió, des del punt de vista professional, periodístic, i des del punt de vista tècnic. O sigui, no hi ha cap escola, cap universitat, que pugui ensenyar a la gent doncs, com s'envia la senyal d'aquí cap allà, que hi ha gent que li interessa molt. O el que passa també a les escoles o a la universitat, la gent pot fer un programa, o la pràctica és un programa, i mai surt en antena. Llavors, no és, diguem, li falta el punt final. O sigui, aquí hi ha una cosa, en el pla informatiu, que no hi ha enlloc. Però és que és el que deia jo. Jo crec que la Televisió Cardedeu és la millor escola de tele i de periodisme que existeix, la millor. I ara, des que em va trucar l'Àlex, per exemple, me'n recordava d'una... Moltes coses me'n recordo, òbviament, no? Des de quan vam posar aquestes parets, moltes, i estic jo avui aquí, però, bueno, clar, penso, doncs imagineu-vos amb tota la gent que penso, no? Però jo me'n recordo que una de les primeres coses, quan vaig arribar a la tele, que jo ja feia molt temps que volia venir a col·laborar i no m'atrevia, i al final, doncs mira, un dia, doncs gràcies a l'Oriol Bosch, al Jordi, a la Maica, a la Dolors, ben, bueno, la Dolors encara no hi era, vaig venir. Jo crec que la primera cosa que em van ensenyar a plegar un cable, i em van dir, si no saps plegar un cable, no pots anar a buscar feina. De tota la gent que ara treballa amb mi, bueno, els he hagut d'ensenyar jo a plegar cables, perquè això a la universitat no t'ensenya ningú a plegar un cable, a no ser que facis so com fa el Marc, no? Clar, una escola com la Tele Cardedeu no existeix. I hauria de ser obligatori per tothom que vol ser periodista o que vol treballar a la tele passar per aquí. Hauria de ser obligatori. Jo no puc entendre que hi hagi gent que es vulgui dedicar a aquest món i no trepitgi una televisió local. No ho puc entendre. Però, bueno, és així i ja està. Hi ha molta gent que no vol venir i que si no hi ha diners pel mig o que si no hi ha pràctiques a no sé on, doncs no ho vol fer. És una llàstima. Per cert, que aquest exemple de plegar el cable és un clàssic, perquè jo també l'utilitzo en moltes ocasions. No és veritat, i algun company que ara no col·labora amb nosaltres, però que va començar també aquí i que li van ensenyar a plegar un cable, una salutació a l'Enric Molins, que era el passat que ens ensenyava sempre a plegar cables, aquest noi després va entrar a treballar a Televisió de Catalunya, a TV3, i justament un dia, doncs, plegant cables, algú se li va acostar i va dir, escolta'm, a tu qui t'ha ensenyat a plegar el cable així? Com sorprès de que algú tan jove sapigués plegar el cable d'aquella manera. Vull dir que és un exemple que no és casual, diguem-ne. No, que... Evidentment, i a més, amb els anys també s'ha fet un nom com a escola. I en el, és a dir, ara fa molts anys que no estic en el món de la comunicació, però en el seu moment vaig començar a estudiar periodisme, vaig estar treballant també en ràdio professional durant un parell d'anys, a Cadena 13, i recordo que a la facultat els professors de seguida sabien que era jo era de Cardedeu, que jo estava a Televisió Cardedeu, o col·laborava amb Televisió Cardedeu, de seguida ja venien a comentar. És a dir, hi era un... Tenia un prestigi. Sí, sí, era curiós. Si eres de la Tele Cardedeu, tenia un cert prestigi. Es pressuposava que sabia certes coses, no? No sé, evidentment ha passat ja molt temps i ara hi ha moltes teles locals i molt més això, però en aquell moment que pràcticament era amb Televisió Cardedeu i TV3 potser començava, doncs, quan hi anava a la facultat, doncs, home, tenia aquest prestigi i era, sens dubte. I, evidentment, això
És un pòsit que té Televisió Cardedeu i que, evidentment, no sé com pot continuar, però sí que és cert, i estic bastant d'acord amb la Clara en aquest sentit, és a dir, tothom que vulgui intentar-se dedicar a aquest món, passar per una televisió local, i si és de Cardedeu, evidentment, passar per Televisió Cardedeu, és una escola fantàstica. Amb tots els defectes que pot tenir, perquè, precisament pels defectes que té, que pot tenir i que té com a telecomunitària, com a tele amb pocs recursos, doncs aprens també del que... Si mai m'hi dedico, això no ho faria mai de la vida. I això també, també ha passat i també passa. I és bo que passi. M'agradaria entrar una mica en la qüestió del... Bueno, ara comentaves això, que crec que també és interessant, no? De l'escola, del voluntariat, tot això. Això, evidentment, de vegades... Vull dir, aquí estem molt orgullosos d'això, no? Però de vegades és evident que fa, doncs, que algunes notícies no surtin gravades com haurien de sortir. No són professionals, no? O no som, bueno, o els que estan aquí aprenent no són professionals i, per tant, no treballen d'una manera professional, és evident. Quin creieu que és l'equilibri? Perquè algú, no sé, des de casa pot veure alguna notícia a vegades i pensar, uf, algú pensarà, quina tele més dolenta? Sense saber tot això. Jo crec que si mires una televisió local, com la... Vaja... No, és la idea que et ve al cap. La gràcia podria et fa, dius, mira, surten, és el que deies tu, també és un luxe tenir una televisió en un poble, hi ha molts que no en tenen. És que hi discrepo molt. Avui en dia, amb la quantitat de teles que hi ha, amb la quantitat de gent que pot penjar coses a internet de qualitat i ben fetes, si tu no ofereixes qualitat, no et miraran. Has d'oferir qualitat, ho sento, però és que les coses són així. Si tu per la tele són unes imatges que no es veu res, que no se sent res, que no s'entén res, que tal, la gent no ho mirarà. És que és una llàstima, però és que és així. Llavors, bueno, és un problema, evidentment, no? Però és el que deia el Manel, ha d'haver-hi un filtre. Suposo que per això la Carolina estava aquí corregint, etcètera, etcètera. Però si no hi ha qualitat... Home, tu potser perquè ets molt, militant, diguéssim, de veure la tele, no? Però mira, per exemple, a l'escola del meu fill, que hi ha molta gent, doncs, que han vingut a Cardedeu els últims anys, ningú comenta res de la tele. O sigui, la tele no és un tema de conversa, que diguis el dimarts, ai, va veure ahir l'informatiu... No. El divendres tampoc, saps? Això és un problema. Però això abans no passava. Sí, fixa't una cosa, i és per això quan deia... Quan abans... No és una crítica, eh? No, però... La tele és una crítica, com deia ell, a tots. Quan... Jo per començar, també. Quan abans comentava el tema de les audiències, d'aquestes coses, tinc la sensació per el que comentes amb la gent, amb els coneguts, que la gent espera el dilluns a veure Televisió Cardedeu si aquest cap de setmana jo he participat en una activitat que jo hi era. Tu vols veure el teu fill. Si surt el teu fill, ho tens assegurat. Si no, tinc la sensació que la gent no ho mira. No ho mira. Llavors, clar, podem parlar de voluntariat, podem parlar de quotes, podem parlar d'anar a buscar que la gent pagui. Però, clar, si resulta que una de les primeres coses importants és que... Està servint Televisió Cardedeu? És a dir, servir sí que serveix. A nivell d'informatiu... No ens plantegem mai si serveix o no. Evidentment que serveix. Ni que ho mirin tres persones, ja està. Objectiu aconseguit, no? Però bueno, clar. Bueno, o no, eh? Jo entenc el que diu ell. Sí, sí. Si estem fent una feina... Si estem fent una feina... Qui ens està mirant? Qui ho està mirant? A banda del tema arxiu i del tema escola. Ara anem a veure el tema primer del dia a dia de l'informatiu diari, no? De la feina d'informar. No ho sé, si hi ha poca gent que ho mira o no hi ha pràcticament ningú que ho mira, o només ho mirem, ja parlo en primera persona del plural, eh? Si només ho mirem quan ha sortit el nostre fill, o quan ha sortit jo, o quan jo, com la meva entitat, ha organitzat una cosa, a veure, i llavors m'emprenyaré perquè la imatge aquella que jo esperava que sortís no ha sortit. És que aquests de la tele és que sempre igual, eh? Llavors, a veure, aquest comentari l'hem sentit 10.000 vegades, home, eh? I jo afirmaria per sentir-lo cada dimarts, perquè això vol dir... Que la gent mira, saps? Clar. Sí, però curiosament el que et mira, és a dir, el que tinc la sensació, no ho sé si és, torno a dir, igual és una sensació equivocada, i tant de bo sigui així, no? Però que la gran majoria de la gent que mira Televisió Cardedeu el dilluns, doncs, o el dijous, és per veure què és el que és la meva entitat que ha fet, o si el meu fill... Vaig veure la càmera de Televisió Cardedeu en aquell acte que hi era, vaig veure si surto, que ja està bé, eh? És a dir, una part important de la filosofia d'una televisió local penso que també ha de ser aquesta. És a dir, aquesta televisió que sempre s'ha dit des de Televisió Cardedeu, una televisió de proximitat. Sí, però és un peix que es mossega la cua, perquè si realment passa això és perquè no és prou viva, perquè la gent per defecte, i si no és prou viva, és difícil després quan es demana...
sigui, quan s'intenta fer un esforç, clar, com ja no tens una base d'audiència, de gent que aprecia, perquè les coses que t'aprecies o que et són útils, suposo que són més fàcils de defensar. Quan això, o sigui, el sentit de l'arxiu històric, etcètera, doncs pot, sí, és molt lloable i està molt bé, però no és el que motiva la gent a veure o no veure o a fer-se soci, possiblement. Si la gent tingués un programa de referència que... Jo crec que, bueno, clar, jo tampoc estic molt integrat a la vida del poble, però per lo que ho dieu vosaltres, a mi també em quadra, o sigui, no crec que, i tota la gent nova, perquè com deies tu, l'any 80, no sé, fa 20 anys crec que hi havia la meitat de la població. Tota aquesta altra meitat, o sigui, de 16.000 eren 8.000, fa 20 anys, doncs tots aquests 8.000, segurament poca gent veu tele de Cardedeu. Dels altres 8, poder també, però és on es deu aguantar la gent de tota la vida, la gent que amb una audiència ja restringida. Suposo, perquè no en tinc ni idea, no sé si vosaltres... Sí. No sé, però jo penso que tampoc és el més important és que la gent ho vegi en directe el dilluns a la nit. O sigui, perquè la gent ho veu en diferit, ho veu per internet, l'important és que es faci, i jo crec que és més important inclús que l'audiència directa, això és el que hem dit abans, la qüestió de l'arxiu, que quedi gravat, i després la qüestió de la formació. Jo crec que amb això justifica perfectament que això continuï. Bueno, per mi, no sé, o sigui, i ara... Però ha de ser una decisió també de tot el poble. O sigui, això hem de dir tots, bueno, volem que això s'aguanti o no surt a compte. O sigui, si s'arriba a la conclusió que no surt a compte, doncs tanca i ja està. O sigui, cap problema. Però jo no crec que la justificació principal sigui l'audiència directa el dilluns a la nit. Jo crec que hi ha de més importants. I és curiós el que he dit abans, o sigui que la gent potser no et comentarà la notícia, però cuidado que faltis a una cosa que passa al poble. Perquè et crucifiquen. Perquè tu el dilluns ho vols veure. Perquè això pot sortir a la llista de Cardedeu, ens poden enviar una carta o ens poden trucar per telèfon i posar-nos a caldo. I això ha passat des dels inicis de Televisió Cardedeu, sempre ha passat. I l'època en què hi era, suposo que l'època en què hi havia la Clara, això ho vam viure i no podies anar o anaves a rodar o anaves a gravar aquella notícia i resulta que arribaves a la sala d'edició i, ostres, i aquelles cintes, i amb aquelles cintes humàtic que se't feien malbé, doncs... I llavors, ostres, aquell tros queda... No el pots passar i ja està. Critica el canto. És a dir, evidentment, criticar des de fora, el que deia abans, criticar des de fora és... És molt fàcil. Suposo que estem exposats a això, no? Perquè estem fent des de la tele una feina que es veu molt. Llavors, com que es veu molt, doncs forma part una mica del tracte, no? Que la gent critiqui. Sí, i també penso que perquè els informatius també tinguin una mica de credibilitat o de més credibilitat i que la gent se'ls miri, que llavors també hi estic bastant d'acord amb la Clara, amb aquesta, entre cometes, professionalitat, que no vol dir... de la feina ben feta. De la feina ben feta. És a dir... allò d'intentar evitar sempre que el presentador o presentadora de l'informatiu abans de quan l'enfoquen es posi a riure, que això sigui una cosa que passi bastant sovint, i ara no vull que sembli una crítica d'això, però és que són coses que a mi m'arriben i que, jo sé, a casa meva m'ho dic, els pares a vegades m'han dit, escolta, l'altre dia vaig veure, escolta, és que no parava de riure, és que sembla mentida... Clar, es diu, arriba un moment que, esclar, aquesta seriositat, no? És a dir, que no sembli, la imatge és molt important, i que no sembli allò que és una cosa feta, que no ho és, però que no ho sembli, no? Que és una cosa feta de quatre replegats i a correcuita. No, si intentar fer la feina ben feta, encara que no hi hagi professionalisme a nivell econòmic. Això penso que és bàsic. Que ens pregunten habitualment i que ha sortit ara aquí és la qüestió de l'audiència. Però sabeu quanta audiència teniu? Bé, és un altre dels problemes de la televisió local, que no hi ha normalment estudis d'audiència referits a la televisió local i menys a una televisió com la nostra. Per tant, no hi ha estudis d'audiència. Les empreses d'audiència no inclouen Televisió de Cardedeu en aquestes audiències. Ignoro, perquè això és molt difícil de saber si hi ha algun audímetre a Cardedeu, perquè ja sabeu que això funciona amb unes maquinetes, uns audímetres que estan repartits per tot Espanya. L'única referència que podem tenir, evidentment, es podria fer un estudi, sí, però bé, això suposaria fer unes enquestes, etcètera, etcètera, que evidentment també té un cost o bé de diners o bé de persones que mentre estan fent enquestes no estan fent tele, no? Jo crec que tindria un cost més important que afectaria la pròpia programació. Si anem darrere de l'audiència, això afecta directament a la forma de fer els programes. Sí, no tant per aconseguir-ne més, sinó per saber si hi ha interès o no en el que fem. Sí, però llavors comences la carrera. Escolta, quina audiència tenim, si és molt baixa? Doncs què hem de fer?
Llavors, jo crec que començarien a tenir una sèrie de problemes. Ho deia perquè l'únic indicatiu que tenim és justament el que pengem a internet, en el YouTube, i la gent que mira els vídeos de YouTube. I en això doncs, sí que podem dir que hi ha interès, que la cosa funciona, que els vídeos, alguns d'ells, doncs, tenen... Sí, també ho hem de pensar d'aquest punt de vista, no? O sigui, el YouTube surt allà el número de vegades que s'ha vist... I jo crec que els números són bastant bons. O sigui que potser també hi ha un problema, diguem, si... És que no ho sabem. Si l'audiència és poca, posem que és poca l'audiència del dilluns a la nit. Tenim potser la competència de totes les altres cadenes, però si la gent ho veu després per YouTube és que hi ha un interès. I que si potser no ho és, no sé què hi ha el dilluns a la nit. 24 hores al dia o no, o 3 hores, però cada dia segurament crearàs més hàbit. Quan crees més hàbit, crees més expectativa. Quan crees més expectativa, crees més necessitat. No ho sé, eh? Vull dir, jo tot això ho poso aquí a sobre com una mica de dir què podem fer... Com una autocrítica, també, amb carinyo, no? I sobretot en el sentit de dir, evidentment, que aquesta tele, ha de continuar. Portem ja més de pràcticament 3/4 d'hora de programa. Aviat haurem d'anar plegant, però... No m'agradaria deixar d'aprofundir mínimament en la qüestió capdalt que ens ha portat fins aquí, que és el finançament. Han sortit algunes idees, han sortit algunes coses, però molta gent es pregunta, no? I quants socis necessiteu per funcionar? A mi m'agradaria donar algunes dades concretes perquè la gent es faci una idea de què estem parlant, perquè diem, no, és que fer televisió és car. Molt bé. La tele de Cardedeu, si més no en els últims anys, ha tingut un pressupost, el Manel em podrà corregir si dic alguna cosa que no és, però ha tingut un pressupost d'uns 70.000 euros anuals. D'acord? Això, bé, pels que la Clara somriu pensant, mare de Déu, senyor, si això no és res, molta gent pensarà. No, 70. No penso això, penso una altra cosa, però... Va, doncs ara ho diràs. No, perquè, no. Perquè, efectivament, 70.000 euros anuals, que és una xifra important, és, com deia el Manel, molt poc per una televisió fent el que fem nosaltres. Perquè us feu una idea, i evidentment no es pot comparar, perquè Vallès Oriental Televisió o Vallès Visió, que són televisions d'àmbit supramunicipal, diguem-ne una mica comarcal, doncs no es poden comparar, fan una altra cosa, però perquè us feu una idea de si ho teniu sintonitzat a la televisió, Vallès Visió o Vallès Oriental Televisió, i a vegades podeu veure a la Clara, pel 2013 Vallès Oriental Televisió té previst un pressupost de 849.000 euros. Per tant... Dividits en 9 municipis. Sí, exacte. Més de 10 vegades més. I és un 28% menys que quan es va crear, que tenia un pressupost de 1,2 milions d'euros. Una cosa semblant passa amb Vallès Visió, que són 744.000 euros. No ho dic perquè em resulti car això, sinó perquè la gent entengui que vegi que, efectivament, fer televisió és molt car. Perquè el que veuen potser Vallès Oriental Televisió, doncs que sàpiguen el que costa. Mira, si em permets una dada per completar el que dius, TV3 costa per habitant 50 euros l'any, crec que han rebaixat a 40, 40 i pico. BOTV, Vallès Oriental Televisió, costa 4. Tot i així pots emetre, gràcies a la xarxa de televisions locals també, òbviament, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, 365 dies a l'any, 9 municipis, etc. Però bueno, que aquesta dada, la comparativa aquesta dels 50 als 4 que pot costar, que més o menys Tele Cardedeu deu ser més o menys igual, 4 euros per habitant any, alguna cosa així, si es calcula, sortiria. Ara calcularé. Calcularàs, mentrestant? Doncs una mica perquè us feu una idea de quins números estem parlant. També perquè sapigueu de què parlem quan parlem de l'aportació que fan les institucions, el conveni amb l'Ajuntament de Cardedeu, que no subvenció, com explicava el Manel, que si cas ho pot comentar, representava fa uns anys prop de, si no m'equivoco, 40.000 euros, 30 i escaig. La previsió per aquest any encara s'ha d'acabar de concretar, però és molt inferior, és d'uns 20.000 euros. I, per altra banda, la Generalitat ens deu una subvenció que tenim atorgada, que ja està atorgada, del 2011 i del 2012. Bàsicament, clar, us podeu imaginar que aquesta diferència, aquesta disminució d'ingressos, és la que ha fet que haguem d'abandonar el Cardedeu Informatiu. Més enllà d'això, i no és ara per posar l'accent simplement en això, sinó perquè la gent es pugui fer una idea del que suposa, i us pregunto, com s'ha de finançar la tele de Cardedeu? Hi ha d'haver diner públic a la tele de Cardedeu? L'Ajuntament ha de posar diners? No ha de posar diners? N'ha de posar més? N'ha de posar menys? Deixo aquí la pregunta. Home, és que a veure, si només amb socis es pot financiar, fantàstic, meravellós, però és que no és el cas.
Més diners l'Ajuntament? És que no en té, de més diners l'Ajuntament. És igual que n'hagi de posar més o menys. Ara no en té, ni l'Ajuntament ni ningú. Per tant, no sé jo quines han de ser les fórmules, però... A veure, jo crec, situació ideal, diguem que amb quotes, diguem, és comunitària i la gent decideix que té una televisió i llavors amb les quotes es fan. Llavors, què és el que passa? Com que pensem, que ho he dit abans, que té una funció social i un retorn social i que això és important pel municipi, per Cardedeu, a part de lo que significa de senyal identitària pel poble, doncs, diguem, tota la formació que ha fet i l'arxiu i la retransmissió dels plens municipals i tota aquesta qüestió, nosaltres pensem que pot tenir també aportacions públiques. Ara bé, més, menys, a veure, l'aportació pública l'ha de decidir l'Ajuntament, que és qui té el pressupost a les mans i qui ha de fixar les prioritats. Quina és la nostra funció? Explicar-nos. O sigui, nosaltres creiem que és important, però tampoc nosaltres no direm és més important això que no donar diners a no sé què. No ho sé, nosaltres no podem jutjar què és el que és per què van els altres diners o què és el que fan, si això és més important que la biblioteca, que el museu, que no sé què, doncs no sé, tot té la seva importància i això és decisió de l'Ajuntament. Per la nostra part, el que crec és que ens han d'explicar bé i sobretot si tenim la idea que això té un retorn social i que és important l'aportació de l'Ajuntament, demanarem, la decisió és seva. Jo en general... penso, i sé que amb això soc a les reunions a vegades que fèiem amb entitats, en el Patronat de Cultura, vaig una mica a la contra, però jo soc dels que crec que quan menys aportació millor. És a dir, el que passa és que, evidentment, a tot hi ha límits. A tot hi ha límits. És a dir, jo penso que l'Ajuntament o els ajuntaments o els ens públics a nivell d'entitats locals han d'arribar realment quan l'entitat, allò que fas... pot deixar de fer el per què funciona aquesta entitat, és a dir, la raó de ser d'aquesta entitat, si no pot fer aquesta raó de ser, llavors l'Ajuntament hi ha de col·laborar-hi. Com? I és evident, i també estic molt d'acord amb en Manel, és l'Ajuntament qui ha de decidir les seves prioritats, és l'Ajuntament qui ha de veure quins recursos té, quina part destina del seu pressupost de subvenció o conveni i quina... i quina part, i un cop decidit quina és aquesta part, com la reparteix. Però jo intentaria, doncs, perquè també és cert que durant, no és el cas de la tele, això és evident, i això ho tinc també molt clar, però sí que és cert com a qüestió general, que moltes vegades, i això ho he viscut molt, és a dir, es creaven entitats i el primer que es anava era l'Ajuntament a demanar subvenció. I què ha passat? Doncs que durant bastants anys s'ha pogut fer, i durant bastants anys els ajuntaments, suposo que el de Cardedeu i d'altres, han donat bastanta subvenció. A partir del moment que pels recursos que hi ha es tanca l'aixeta o simplement es redueix el flux, hi ha moltes entitats que no saben per on anar, no? No saben, i llavors ja fins i tot desapareixen. Aquestes entitats no són fortes. El que sí que està clar que jo penso que Televisió Cardedeu fa un servei públic important com perquè alguna cosa estigui ben considerada dintre de l'Ajuntament. Que no sé si ho està i no sé fins a quin punt la part de conveni, la part que té destinada de conveni, quina part va a Televisió Cardedeu i on van les altres parts. Que, evidentment, des de Televisió Cardedeu no es pot dir, no? Dir, escolta, és que això que esteu donant als altres ens hauríeu d'haver donat a nosaltres. No és, evidentment, ètic. I segur que no ho feu. Però vull dir que, com a reflexió, intentar sempre almenys recursos possibles a l'Ajuntament. Aquesta és la idea que jo de l'entitat que soc president doncs, ho tenim molt clar, almenys jo ho tinc molt clar i em sembla que la resta de la gent doncs, també m'ha secundat. No? I des de que vaig fundar l'entitat a la que estic ara, que fa 6 o 7 anys, no hem demanat ni una subvenció a l'Ajuntament. I hem pogut fer espectacles de teatre potser, més baratos, potser no tan espectaculars, però et fa créixer la imaginació. I això és bo, i això és bo. Que, evidentment, hi ha en tele hi ha uns recursos que s'han de pagar i per més imaginació que hi posis, si no hi ha una càmera, uns micros, un so i uns llums, evidentment, això no funciona. Això que dius de... Això està claríssim. Perdona, això que dius que a vegades quan no hi ha subvenció doncs t'espaviles d'una altra manera, fa temps ho vaig sentir en un reportatge que vam fer dels grups de música valenciana, en valencià, que allà tenen zero subvenció, perquè allò és com si fossin l'antipaís, diguéssim, i en canvi tenen una vitalitat important, però sempre basada amb els recursos propis. Ara, amb la crisi, què passa? Que aquí
poder vivir en part de la subvenció o d'un altre circuit més subvencionat, més... això s'enfonsa, allò està igual. O sigui, no tenien ajudes, continuen no tenint ajudes. Amb el tema, tu has fet la pregunta, dius, s'hauria de demanar o no s'hauria de demanar? Clar, tot té pegues o no d'allò, però també una pregunta podria ser, l'escenari futur permet que hi hagi subvenció? És a dir, clar, si un veu, estem en un país arruïnat, això és una conversa llarga, però si es parla del peak oil, del cenit del petroli, o sigui, si un pensa que aquesta crisi no serà per dos dies i potser és una crisi que està aquí per quedar-se i a sobre resulta que dius, doncs els que estem més endeutats, encara pitjor ho tenim, doncs potser és que ja no és podrem demanar-ho, directament no n'hi haurà. Si ens estan retallant coses en sanitat, o sigui, ens fan retallades que són molt bàsiques. El que passa és que hem derivat ràpidament a la paraula subvenció, i els diners surten de l'Ajuntament, però jo crec que és més propi parlar de conveni. Vull dir que nosaltres diguem, firmem un conveni i ens comprometem a fer una sèrie de coses pels diners que dona l'Ajuntament. No és una subvenció. Diem, mira, anem a muntar una festa i com que això anima la gent, doncs, doneu-nos tants diners. No, no, és un compromís a partir de fer unes coses. Diguem, no és una subvenció de... La transició dels plens, vosaltres. Per exemple. Però si parau per bé l'escenari a 4 anys vista, que això no és res per una entitat amb 30 i escaig d'anys d'història, és que ni per això n'hi haurà? O sigui, una administració que no pot pagar ni... O sigui, que ha de tancar plantes d'hospital com a Granollers que les tanquen ja al cap de setmana o que tanquen al cap per la nit, doncs és que encara que vulgui, potser, jo... Posant-nos en el pitjor... Però clar, és que sembla que el pitjor dels escenaris és cap on anem. Clar, si els pots aconseguir, perfecte. Però és que poder, ni volent, els podràs aconseguir. Una altra cosa que també volia dir, perdona, i acabo de seguida, és que no sempre és fàcil, però si un es planteja aquests recursos extres, com dius, mira, els dediquem a inversió, a la part d'inversió que a vegades s'ha de fer, és a dir, rebem una subvenció, doncs podem actualitzar una màquina, etc. Però, en canvi, el funcionament, el dia a dia, això ho podem suplir amb recursos propis, com a mínim, això et permet, clar, és una situació també ideal, et permet la continuïtat. I, en canvi, tenir o no això dependrà de poder fer inversions o no, que en tot cas no qüestionen. Amb els números que has fet, 130 socis, més o menys, grosso modo, jo crec que dona uns 8.000 euros l'any, una cosa així. 8.000 euros sobre 70, doncs ja es veu la feblesa en aquest sentit. Clar, si ara ja s'han pres mesures, abans també heu dit que la directora era la major part del pressupost, doncs m'imagino que ja de 70.000 euros a l'escenari 2013 ja no són 70, per tant ja ens acostem a 8.000. Si això es pogués ampliar a 15.000 en comptes de 8.000 fent una campanya, bueno, poder s'aconseguiria això, més a més, el tema d'alguna subvenció, etcètera, no ho sé. Bueno, si vols comentar alguna cosa per anar acabant. Sí, sí. La fórmula no la tinc. Jo penso que la Unió fa la força. Jo penso que si el model ens porta cap a que hi ha greu perill de que això no pugui continuar, home, no pot tancar un mitjà de comunicació. La primera televisió local de l'Estat espanyol. Cada vegada que tanca un mitjà de comunicació, com tu deies, n'estan tancant molts, són moltes veus que s'apaguen. I la tele és de tots, però si entre tots no podem, jo insisteixo, hi ha fórmules que funcionen, fora de Cardedeu, no ho sé, és la meva opinió. I després volia llançar una llança a favor dels mitjans públics, perquè els mitjans públics som independents. Hi ha professionals que treballen als mitjans públics que van a fer les notícies, veuen el que hi ha i fan les seves cròniques i fan la seva notícia per la tele i són independents. Però bé, bueno, és igual, serà un altre debat, en tot cas. Però ho volia dir perquè és que sempre se'ns acusa de... Doncs mira, almenys... Jo discreparia, però bueno... Intentem fer-ho el millor possible. Molt bé. Perdona, és que a propòsit del que has dit tu, deixa'm aprofitar ja que estem a la nostra tele per fer una crida. O sigui, no pot desaparèixer. Si això ho pensa el poble de Cardedeu i entre tots tenim els recursos necessaris, i ara estic fent una crida al poble, a la gent de Cardedeu i no a les institucions per incrementar el conveni, el primer són els recursos. Llavors, tot aquell que pensi que ha de continuar la televisió de Cardedeu, sisplau, que ens vingui a veure, que entri a la pàgina web de la tele i que es faci soci. Doncs... A totes les persones que m'he trobat l'última setmana i que han tingut més o menys vinculació amb la tele, tothom m'ha parlat d'això, Vull dir que l'impacte n'ha tingut el tema. Doncs bé, esperem que efectivament... I al revés. O sigui, si realment, resulta que al final el número de socis disminueix i al final són 25 socis, doncs tancarem perquè no hi ha voluntat al poble de que hi hagi tele.
De moment hem de dir, com us deia al principi, que sí que ja hi ha hagut persones que s'han posat en contacte amb nosaltres per fer-se sòcies, i doncs jo us animo a tots a fer-ho a través de la nostra web, a www.rtbc.cat, on trobareu un formulari per associar-vos a la nostra entitat.